Tot i així, vam tindre tota la Policia Nacional, tota la Guàrdia Civil, tot el CNI, la 6a Brigada d'Investigació, tot un govern perseguint urnes i paperetes. I les urnes i paperetes van aparèixer. Per tant, el canvi mental que hem de tenir, quan alguna vegada algú deia és que no ens deixaran, és que no és qüestió de deixar, és qüestió de decidir. I van articular tot el poder de l'Estat. Quan algú pensi, quan ara parli més endavant, el 155 que faran, sí que és molt dur, la seva decisió és un cop d'Estat, m'hi referiré, però en qualsevol dels casos, l'1 d'octubre ja van desplegar tota la seva força d'Estat i no ho varen aconseguir.